Els estudis en cicles formatius d'arts aplicades al mur es centren en la creació d'obra plàstica per a murs i superfícies arquitectòniques. Això inclou el disseny mural, l'aplicació de diverses tècniques artístiques, la comprensió de la història mural, l'ús de materials i eines específiques, projectes pràctics i la col·laboració amb la comunitat per crear obres artístiques amb impacte local. Els estudis incorporen una aproximació interdisciplinària des dels tallers que respecten la tradició i el llegat de l'artesania i la seva potència actual. Aquesta integració es projecta des del disseny, entrelligant-se amb pràctiques creatives i experimentals per fomentar una mirada crítica a través de l'exploració del llenguatge plàstic i personal. Les alumnes que finalitzin la formació Arts aplicades al mur seran capaces de projectar obres murals tant pictòriques, ceràmiques, amb vitralls i fins i tot mitjans audiovisuals. Tanmateix, podran treballar en la indústria creativa en col·laboració amb professionals de l'arquitectura i del disseny, contribuint així a la transformació tant de l'espai públic com privat. I alhora, sens dubte, seran capaces de projectar la seva carrera artística dins el mercat de galeries, biennals i fires.